I què, doncs? Què hem de fer, nois? Doncs mira, nosaltres aquí, de visita. Jo et demano si ens vols cantar el meu avi, que tu la cantes amb una senya molt personal. Si tu dius que ets l'autor, si tu dius que ets l'autor... Recordo quan la vas estrenar a Palamós. A Palamós, sí, és cert, és cert. Hi havia el president Tarradellas, i va ser molt maca aquella nit. Va felicitar, i llavors tu fas una versió molt teva, amb el teu cello. Com a solista se n'han fet d'altres de versions, com a solista del meu avi? No. Ai, que bé, he fet història. He fet història. Doncs què fem? Som-hi? Som-hi? Tots plegats? I amb els tons i tot això, què, nois? Mira que jo em costa, A mi em costa, Ai, pobra de mi. Ai, pobra de mi. Agafaré el to, sí? Tu m'ho marques bé, per això? Esteu molt macos, Anem de mariners. Falta un cremat, hauríem de fer un cremat després, Invitarem a tota la gent que faci un cremat. Cura tot, això. Ai, a veiem. Ara. Molt bé. El meu avi va anar a Cuba a bordo del català, el millor vaixell de guerra de la flota d'ultramar. El timoner i el nostre amo i 14 mariners eren nascuts a Calella de Palafrugell. Quan el català sortia a la mar, els nois de Calella feien un cremat, mans a la guitarra solien cantar visca Catalunya, visca el català. Anem per la segona, Apa, Ònia. Alegria. Arribaren temps de guerres, de perfídies i traïcions, i en el mar de les Antilles retronaren els canons. Els mariners de Calella i el meu avi al mig de tots varen morir a coberta al peu del canó. Quan el català sortia a la mar, cridava el meu avi: apa, nois, que està. Però els valents de bordo no varen tornar, tingueren la culpa els americans. Quan el català sortia a la mar, els nois de Calella feien un cremat, mans a la guitarra solien cantar